quan veus que un infant ve cada tarda aquí i surt content cada tarda, et mira els ulls, se'n va amb un somriure i la mare et ve i et diu gràcies, o el pare, te'n vas a casa amb una carrada d'energia bastant, bastant gran. Perquè realment vol dir que la feina que s'està fent aquí, tots els educadors, treballadors socials, psicòlegs, s'està fent molt bé. Passarem per moments bons i per moments dolents, però que aquí, en el centre, doncs, sempre trobaran algú on li puguem oferir un espai, una escolta, on anem a treballar per superar l'adversitat. Sempre amb una mirada posada en ells, on ells són sempre els protagonistes. Volem el millor per ells, no? Estem treballant amb ells i per ells.